Sens dubte, els majors esforços s'han de concentrar en sortir el més aviat possible de la crisi i per tant que tota la gent que ara mateix està patint en pròpia persona, amb l'atur, el tema de la crisi, resolgui aquesta problemàtica. I per això jo crec que el president ha fet una mesura important i clara, que va en la línia de subvencionar amb un crèdit la bossa de persones que ara mateix estan sense ni formació ni treball, perquè d'aquesta crisi hem de sortir tots. No és una ajuda a fons perdut, és un crèdit que realment perquè la gent ens ho tornarà a mesura que es vagi incorporant al mercat del treball. Aquesta és una de les mesures. I sens dubte, la següent és major inversió en educació, amb també recolzament de l'empresa, de la petita empresa, amb una línia més satisfactòria de crèdit, però bàsicament tot el que seria la inversió en les persones desocupades, dinamitzant al màxim el mercat del treball. Per tant, el que no es pot fer és fer entrar aquesta gent al mercat de treball treballant sense rebre un sou, que és el que proposen altres forces polítiques. Per tant, des del grup municipal socialista és facilitant al màxim la inversió en educació, tenir una generació més formada i per tant facilitar al màxim l'entrada al mercat de treball d'aquesta generació, incentivant les empreses també, per tal que siguin elles les que dinamitzin aquest mercat del treball. Amb tots és com realment serà més fàcil sortir d'aquesta crisi econòmica. L'estat del benestar, jo crec que el president ho ha explicat moltes vegades, no és un fonamentalista de que no es pugui replantejar reformes, al revés, s'han fet reformes, però el que cal és enfortir l'estat del benestar, i l'estat del benestar no s'enforteix baixant impostos i mantenir el mateix nivell de serveis, perquè això és impossible, i per tant nosaltres creiem que l'estat del benestar s'ha de continuar reformant i s'ha de continuar enfortint. La major mostra és el que s'ha fet en els últims anys, que és el major contractació de mestres, de Mossos i de metges. Aquesta és la línia. N'hi ha d'altres que posen en qüestió aquesta contractació, posen en qüestió serveis o equipaments com l'Hospital del Baix Llobregat, el del Moisès Broggi. Des del Partit dels Socialistes el que es vol és continuar reformant. Bé, jo crec que Chacín, diguéssim, obligant a que compleixin totes les obligacions que tenen els immigrants, però també, evidentment, no podem enganyar-nos, són persones amb els drets com qualsevol altra persona. Per tant, evidentment, s'ha de limitar l'accés des d'un punt de vista de que aquella que és irregular, limitar-la al màxim del possible, i fent que realment, com s'ha dit en alguna ocasió, els últims que han arribat tampoc poden condicionar a la societat que estem i a la societat actual. Per tant, escolta, han de complir els seus deures, per tant hem de facilitar al màxim la integració en la societat catalana. Aquesta catalana ha donat mostres més que palpables al llarg de la història, que és una societat que integra a tota la gent que en diferents generacions i en diferents èpoques han anat venint. Som un país, a més que alguns vulguin dir que no, d'immigrants, però evidentment també tenen els seus deures i per tant, com a tal, hem de també enfortir al màxim l'estat del benestar del que parlàvem, per tal que realment aquells que veuen perillar les seves ajudes, les seves condicions per l'arribada de nous vinguts, no caiguin en discursos segurament a l'opinió més fàcils de fer, més ràpids, però no tan productius i tan justos per la societat. Per tant, hem de fer que els serveis, que l'estat del benestar, potenciant-lo al màxim per tal de no posar en competència sectors socials desfavorits. El nostre posicionament jo crec que l'estem dient més clar que mai, sempre l'hem dit, potser ara l'estem dient més clar que mai. El nostre projecte és el federalisme, i pel federalisme evidentment que sabem que n'estem federalistes a l'Estat i n'estem federalistes a Catalunya, però el nostre projecte passa per quanta més divisió, més diàleg, passa per garantir el desplegament de l'Estatut, que ara sembla que s'hagin quedat sols defensant l'Estatut que el poble de Catalunya va aprovar el 2006, i passa també per recuperar totes aquelles competències que una sentència en la qual nosaltres també hem estat en contra, com és la sentència del Tribunal Constitucional del passat juliol, doncs recuperem allò que la sentència ens ha retirat. Però el nostre projecte passa evidentment per integrar-nos en aquest projecte federal d'Espanya, per facilitar tots els canvis que Espanya necessiti, per facilitar aquest projecte federal d'Espanya, i evidentment per una major integració en Europa des de la coordinació, des de la integració i des del federalisme.
Bàsicament el reforç de l'estat del benestar. I si en termes de Baix Llobregat, en termes per tant de Molins de Rei, et diria que recuperar equipaments que estaven dissenyats feia 30 anys i que mai s'havien fet en aquesta comarca. Jo crec que si en alguna cosa teníem el Baix Llobregat és que érem una comarca oblidada pel govern anterior de la Generalitat, i jo crec que aquests 7 anys s'han posat de manifest precisament això, que el Baix Llobregat també és Catalunya. El govern que tenim ara ha invertit en tot el territori com mai s'havia invertit. S'ha invertit en el Delta, s'ha invertit en les comarques de muntanya, s'ha invertit en la Catalunya central, i també ha invertit en una comarca que no havia rebut les inversions necessàries en els últims 23 anys. La realitat de les obres en ensenyament, la realitat de les obres en sanitat, les inversions en habitatge que s'han fet al Baix Llobregat certifiquen també aquesta mirada plural d'aquest govern, i per tant des de Molins de Rei, des del Baix Llobregat, jo destacaria també aquesta acció de govern, les infraestructures i les obres i les inversions realitzades al Baix Llobregat. Dolenta jo diria que evidentment més dolenta pel país, que ha estat la crisi econòmica, i dolenta en quant a la pròpia acció del govern. Et diria que el grau d'exigència que se li ha demanat a aquest govern amb la poca cultura dels governs de coalició que hi ha. És a dir, jo crec que més d'una disputa que hi ha hagut dins el govern, que són certes que hi ha hagut, són les normals de qualsevol govern de coalició que es puguin donar a Europa. Aquí sembla que hàgim de tenir governs que siguin monolítics. Evidentment que hi ha més d'una que podria ser discutible. I jo crec que hagués estat desitjable que, per exemple, la llei d'educació hagués tingut més recolzament, com a mínim que hagués tingut el recolzament de totes les forces polítiques que l'articulat de la llei d'educació d'Iniciativa i Verds, doncs és un dèficit. Ara bé, jo crec que el pitjor ha estat precisament aquest grau d'exigència que se li ha demanat al tripartit, que per altra banda jo crec que és normal, es donen tots els governs de coalició, i per tant necessitem més anys per tal de que agafar aquesta maduresa que necessitem com a societat per veure amb certa normalitat alguns punts de discrepància entre els governs fets per coalició. Jo crec que Molins de Rei és fidel del que acabo de dir, són d'aquelles inversions i aquelles millores que ha tingut Molins de Rei gràcies a que hem tingut un govern de la Generalitat sensible amb el món local, i un govern de la Generalitat que ha entès que el Baix Llobregat i Molins de Rei n'estaven inversions pendents des de feia molt de temps. Jo crec que realitats com els habitatges de la gent gran o de la gent jove, realitats com el nou ambulatori, pendent des de feia molt de temps, realitats com la nova escola de cine o ampliacions com el Castell Xiró i el Ferran Agulló, realitats com en medi ambient amb les inversions en el riu o inversions també que han permès tirar endavant la Federació Obrera. Són fets, són realitats, són números que porten al darrere persones que mostren una sensibilitat amb Molins de Rei amb el món local, i per tant jo crec que això és el que hauria de pensar la gent el proper 27 de novembre, el dia de reflexió, el dia abans d'anar a votar. Escolta, Molins de Rei ha guanyat, i ha guanyat molt gràcies al president, una segona oportunitat per tirar endavant i finalitzar la gran tasca que tenim al davant. I en aquest sentit apel·lar, evidentment, a que primer de tot la gent voti. Jo crec que, i això cal dir-ho, que la gent voti primer de tot. El que cal és que voti, que participi, que tinguem unes eleccions molt participatives. I evidentment des del Partit dels Socialistes doncs demanar el suport al Partit dels Socialistes, entenent que jo crec que queda molt per fer, i nosaltres som la garantia de progrés, i la resta de forces, o bé per indefinició o bé perquè han optat per una altra via més directa que ens allunya realment de la garantia del progrés, no són reflexe del que estem dient. Per tant, evidentment, per la meva part també demanar el suport al Partit dels Socialistes de Catalunya. Jo crec que es pot combatre conscienciant a la gent que realment perquè a vegades aquestes eleccions que queden entre l'administració local, que és el que veiem el dia a dia palpable en el nostre poble, o a vegades les eleccions a l'Estat, que sembla que mobilitzin molt més i mobilitzen moltes més, també inclús mitjans de comunicació, sembla que aquestes queden al mig i no són importants. Són bàsiques, són transcendentals, però no perquè ens posem transcendentals des d'un punt de vista d'història, sinó perquè realment des de la Generalitat tenim més autogovern que mai i decidim moltíssimes coses, i per tant decidim també, com he dit, moltes coses que ens afecten també a nivell local, i també poden decidir aspectes que ens poden portar cap a un terme que volen ser aventures que segurament no necessitem hores d'ara. Per tant, jo diria a la gent que doni un acte de fe des d'un punt de vista i de confiança a tots els partits polítics que els està tocant gestionar una política en moments de crisi, i que realment, més enllà de les característiques de cada un dels partits, el que és important és que tinguem una democràcia forta, una democràcia que vulgui debats,